Faríem una fotografia de grup que ens ha demanat el fotògraf. Bé, per acabar la jornada del matí, ara farem una comunicació que porta per títol Dinàmica poblacional d'Emiliadema Forcallense. Els autors en són Carme Castany, jo mateix i Joan Castany. Voldria aclarir-vos que quasi això és un deute que teníem del primer congrés. En aquell moment estàvem molt enjugassats en fer estudis de morfologia de químics i n'havíem fet uns quants d'eriços irregulars, però no havia hagut mai ocasió de fer-ne un de regular precisament perquè són escassos i necessitaven mostres importants de més de 400 perquè sigui significativa. Vam fer-la, vam començar a treballar, Carmen se'ls va mesurar tots, però ens va sortir, quan estàvem en la fase ja final, va aparèixer un article d'Arnaud Clement que apuntava que l'espècie rugosun no es trobava a la nostra conca i que, per contrari, n'hi havia com a mínim 3 espècies diferents que hauria d'escriure. Vam considerar més prudent esperar-nos a acabar el seu treball. Bé, els deixo en Carme Castany, que és hondera, és germana de Joan, malgrat la coincidència dels cognoms, i professionalment es dedica a altres coses, com molts de nosaltres, però té una afició de jove que comparteix amb la de la micologia i ens ha acompanyat tantes vegades al camp a tots els presents. Endavant, Carme. Gràcies. Me sentiu? Bé? Molt bé. Bé, doncs ja ho ha explicat l'Enric, vaig a explicar-vos la dinàmica poblacional de l'Emiliadema Forcallense. Així teniu una foto que ens ha fet Manolo el protagonista, així és que el Clement, francès, la va descriure en el 2015, li va canviar el nom a Forcallensis, era Emiliadema rugosum, però ara ha canviat a Forcallensis. Com ja podeu veure, és la conca sedimentària del Maestrat, que heu estat veient el mapa contínuament des d'ahir, avui ja l'hem repassat a muntovoltes. Està en la formació marrés del Forcall i en el tram de Moralla la Vella, que sabem on estem. La foto esta, veieu que està al costat d'una aplicàtura placonea, la peça és molt xicoteta, però ja ens dona una idea de en quin pis es trobem. Així quan va viure, entre 125 i 121 milions d'anys, està en la formació marrés del Forcall, en el tram de Morella la Vella i en la biozona de Sallecite de Sallestell i de Sallecite d'Esborresi. Com era la Terra aleshores? Estem aquí, Joan m'ha ensenyat un mapa de 220 milions d'anys que encara estava més junta de la Terra. I així ja en 120 milions d'anys el Martià va separant-se i les plaques van separant-se. Així ara podeu veure que en els 125 milions d'anys veu un puntet roig que és on està el Maestrat, que és la zona on es trobem, que és la zona on es trobem, i veu tota la zona fosca, és tot terra ferma. Després, les zones més blaves fosques són els grans oceans, que van partint-se ja, i està també la conca basco-càntabra separada, que seria el que formaria després els Pirineus, aniria juntant-se, i les zones més claretes, molt claretes, plataforma continental, que són les nostres platges actuals, a sobre 200 metres de fondària. Hi ha una ratlleta molt primeta que passa per mi de xuste de la nostra zona, que és el meridià 30.
És un clima càlid en aquests anys i ara estem en el medià 40. La metodologia. Tota la població s'ha recollit en l'únic jaciment, que és el Mas de Morella la Vella, i al mateix nivell. Hem arreplegat tots els exemplars visibles, en camp, i s'ha garbellat el sediment per evitar la pèrdua dels exemplars més menuts. Les menures s'han pres en un peu de rei digital i totes s'han pres per la mateixa persona, que en aquest cas ha sigut jo, i es donen en mil·límetres. S'ha considerat la mida del diàmetre com un indicador d'edat, ja que els equinoideus creixen al llarg de tota la seva vida. Això és la sistemàtica, que ja coneixeu com funciona. Al final està Clement, que l'any passat la va batejar. Les dades bàsiques són el material, l'holotip està en el Museu Nacional d'Història Natural de París. Hi ha 2 paratips també en el mateix museu i 2 més en el Museu de Geologia del Seminari de Barcelona. La localitat tipus és el Forcall en Esports, l'Estrat, la Pià, com hem dit abans, la formació Marquès del Forcall, membre de Morella la Vella, la biosona de Sallesites, Forbes i de Sallesites de Sallestell, i l'edat absoluta per sota dels destrons 623,6 milions d'anys de moment al tron. La distribució geogràfica és en el Forcall, en Morella, i la raó del nom pel topònim de la localitat tipus, el Forcall. Com és el dia de mà? És regular, és molt menut, menys de 10 mil·límetres, 2 tubercles ambulacres i interambulacres per sèrie damunt de l'àmbit, que ja veureu després una altra foto més gran per el que és l'àmbit. El periprocte ovalat, de vora elevada, i després allà a la dreta teniu un detall d'un tubercle. Així teniu una foto més acurada del periprocte ovalat perquè el vegeu. En el mig estaria, és la foto de l'esquerra, al mig estaria el culet, i després l'altre és el peristoma, que és la boca, que és gran i subcircular. Així està, és de forma hemisfèrica, i allà al mig del tot seria l'àmbit, i és el que dels ambulacres, que té 2 tubercles ambulacres i el que és un poc. Els resultats. El màxim, quant a diàmetre, tenen 9,26 i el mínim 2,69 i d'alçada 4,7 i 1,08. La mitjana de diàmetre 5,33 en alçada de 2,61 i la proporció d'alçada al diàmetre de 0,49 en un número total de 693 peces. Després, quant a l'estructura del morir, hi ha 8 estadis i cada tram apareix el seu número de peces que s'han trobat que s'han medit en cada tram. Com podeu veure, en l'estadi 4 és quan alcança el número més gran de peces. Quant a la distribució per diàmetre podeu veure, us passaré. Quant a l'estructura d'edat, podeu veure que és unimodal, que els exemplars joves estan infrarrepresentats perquè no han fossilitzat bé, són molt menuts, i després tenen una estructura d'edat al morir, com una forma natural, sense signos afectants. Això és el que us estava intentant explicar. A partir del màxim, la distribució normal del gràfic és com una població natural. I l'estructura d'edat al morir és semblant a altres estudis d'equinoideus irregulars a la conca del Maestrat, com està, per exemple, dels altres estudis que s'han fet, que pràcticament la gràfica és pràcticament igual. Els exemplars joves infrarrepresentats, unimodal en l'estadi 4 i l'estructura natural fins que moren. Podeu veure el discoidea decoratus, que ja el vam presentar en el primer congrés,
el Heterosteroblongus, el Pliotoxaster collemni i el Pliotoxaster especie. Ja estan comparats. Veieu que estan agrupats, que estan tots en la mateixa... Així és el millor. En l'ontogènia veieu que en l'estadi de creixement no s'ha modificat, va creixent i... Després Enric, si teniu alguna pregunta, vos explicarà unes coses, unes coses més. Molt bé, ara hi ha les conclusions. És la primera vegada que se fa un estudi quantitatiu d'aquesta mena amb un equinocdeu regular. Són semblants a estudis anteriors en l'estructura de data al morir, una distribució natural, ja ho hem dit, unimodal, subrepresentació dels més joves, màxim al quart estadi de creixement i a partir del màxim una distribució com una població natural actual, sense que hi hagi que passar res anormal. Ontogènia no hi ha evolució al llarg del creixement de la relació alçada-diàmetre, així com l'ongus, quan són més fadrins, s'aixaten un poc, estos no. I es confirma la distribució geogràfica de l'espècie al terme de Morella. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta, sí. Per fer-vos una idea, en els alumnes de quart d'ESO, fa uns anys, quan estàvem a la